Doncs davant d'aquest panorama, cada cop són més els ciutadans que expressen la seva desesperació i canalitzen les queixes a través d'internet. Això ha facilitat que apareguin plataformes de ciberactivistes, com la nord-americana Change.org o l'espanyola Actuable, que s'han unit per crear una plataforma global. Volen canalitzar qualsevol petició personal i d'ONGs. En un any i amb 700.000 usuaris, Actuable s'ha convertit en la principal plataforma de ciberactivisme de parla hispana. A través del seu web s'han enviat milions d'e-mails per promoure canvis socials. El punt màxim el va aconseguir amb el moviment del 15M, quan a través de la seva interfície, la Junta Electoral va rebre més de 215.000 e-mails que demanaven l'autorització de l'acampada a la plaça del Sol. Amb aquestes peticions electròniques formals es volen distanciar d'altre tipus de ciberactivisme organitzat. Anonymous és intentar destruir pàgines web o bases de dades. Nosaltres el que fem és simplement enviar correus electrònics a una adreça de correu del destinatari que no incapacita el destinatari per seguir fent servir el seu propi correu electrònic, perquè es poden crear filtres i llavors la persona només ha de veure quantes assignatures ha rebut amb aquesta petició. La plataforma nord-americana Change.org utilitza el mateix sistema i a partir del gener es fusiona amb Actuable amb la intenció d'entrar a Llatinoamèrica i convertir-se en la principal plataforma de mobilització ciutadana a tot el món. Tot finançat a través de la publicitat d'ONGs. Així, en una mateixa plataforma, conviuran peticions tan locals com la desratització d'un barri de Madrid amb d'altres més internacionals, com el dret a conduir de les dones saudites.